I ara ens parlaven d'aquest bacallà amb samfaina, verdures, i el doctor Castells anava dient que sí amb el cap perquè és important menjar verdures per tenir sa al nostre intestí, al nostre colon. Avui parlem de càncer de colon. És el més freqüent si ajuntem homes i dones. Aquesta setmana, justament, s'ha celebrat el Dia de la Prevenció d'aquesta malaltia, que el doctor Antoni Castells és la persona que coordina tot aquest programa de la prevenció. I tenim una persona que va patir un càncer de colon, com és el Lluís Domingo, el va patir ara fa 3 anys. Exacte. I tu ets molt jove, és estrany que et detectessin un càncer de colon. Va ser fàcil la detecció? No, va ser llarga. Va ser un procés molt llarg per anar descartant altres diagnòstics més freqüents en persones joves. Uh-huh. I finalment, més o menys al cap d'un any, no va ser fins quan vam trobar el tumor. Per què va ser tan costós de diagnosticar, encara que fossis jove? O potser la joventut va despistar, doctor? Així és. El càncer de colon és una malaltia que apareix més tard que no pas en el cas d'en Lluís. Acostuma a aparèixer a partir dels 60 anys. I, per tant, quan una persona jove té uns símptomes com una persona gran et faria pensar que és degut a un càncer, amb una persona jove penses que poden ser altres causes molt més benignes o molt més banals. Els símptomes quins són? Sagnar, principalment? Els símptomes fonamentals és sagnar, mal de panxa, aquests dolors abdominals, sobretot amb aquesta edat que li deia, de 60 anys, que no hi ha una causa evident, doncs pot fer pensar que pot haver-hi un càncer de colon, i també canvis en el ritme de posicional. Gent que va regularment de ventre, si en un moment determinat apareix o bé restrenyiment o bé diarrea, són símptomes que ens han de fer pensar que alguna cosa està passant a dintre d'aquest budell. Tenim un gràfic, justament, per entendre què és el colon, perquè parlem moltes vegades del càncer de colon, però on l'hem d'ubicar, el colon? Què és el colon, justament, sí, en aquesta fotografia que podem ensenyar? En aquest dibuix es veu molt clar. Clarament, el colon, el budell gros, sí, té dues parts, el que en diguem el colon i el recte. El recte és aquesta part d'aquí baix, que acabaria en l'anus, sí, i anant cap amunt, tot això que veuen aquí és el que en diguem colon. Uh-huh. Colon i recte forma part del budell gros. I normalment les tumoracions es troben en aquest budell gros o també poden trobar-se en l'intestí prim? Habitualment és en el budell gros. En el budell prim, que és aquest, l'intestí prim, que és la, sí, part aquesta del, sí, centre de la imatge, és molt poc habitual, és una raresa que es trobi un càncer. I això sempre... què ho fa? Per què? En l'intestí prim no i en el gros sí? No ho sabem, no ho sabem. Probablement hi han diferents factors. Un d'ells és que el menjar, l'aliment, pel budell prim hi passa molt ràpidament. Mm. I, en canvi, s'emmagatzema a nivell del colon. I probablement poden haver-hi toxines que porta el nostre menjar, que es deposita en la femta, que en contacte amb el colon pot arribar a afavorir l'aparició del càncer. Per tant, si anem restrets i, per tant, no anem regularment, això pot ser una causa després de càncer de colon? Aquesta és una bona observació, però no. No. Això sí que hem de tranquil·litzar tothom, que el restrenyiment no s'ha associat mai a un increment de risc de tenir un càncer de colon. Pot tenir altres complicacions, però mai s'ha demostrat que la gent que va restreta tingui més risc de tenir un càncer de colon que la gent que no hi va. Perquè allò que mengem avui, quan ho evacuem? O depèn de cada persona? Depèn de cada persona. Depèn de cada persona. Però normalment? Normalment pot ser al cap d'un dia, de 24-36 hores, el que hem menjat s'acaba eliminant. Però això evidentment... seria l'òptim? Això seria l'òptim. Nosaltres no considerem que és normal que una persona vagi de ventre o bé des d'un cop cada 2 dies o 2 cops al dia. Aquest seria l'interval, el marge de normalitat. 3 ja seria massa, per exemple. 3 cops al dia seria massa. Exactament, exactament. 3 cops al dia és una freqüència que, com a mínim, val la pena... si estudiar. És una, si passa una vegada, excepcionalment, evidentment, no té cap importància. Però si és una persona que acostuma a anar 3, 4, 5 vegades, poder val la pena que ho comentin al seu metge. Lluís, en el teu cas, des que vas... quin va ser el primer símptoma? Mal de panxa? Vas sagnar? Què va passar? Sí, o tot una mica? Tot una mica, sí, sí. El problema és que et comences a trobar una mica de malament, com si fos un mal de panxa, una grip intestinal. De fet, al principi doncs, anaven per aquí els trets, però ja es va intensificant els cada dolors. Vegada més. Doncs, sí, els dolors ja és una mica més freqüent, cada vegada més fort. Menjaves amb gana? Tenies gana? Se te'n va anar la gana? Una mica de pèrdua d'actitud, o sigui, de gana sí que n'hi ha. L'únic que sí que es dissimula una mica amb tot el procés que vius, no? Yeah. O sigui, sí, una mica de gana sí que perds, final... però al final no... Al final, Lluís, van decidir fer-te una colonoscòpia al cap d'un any, i ja quan tenies molts dolors abdominals. Sí. I en aquella colonoscòpia ja va sortir el diagnòstic claríssim. Ah, sí, sí, claríssim. Sí, què sí, et van dir?
Bé, el doctor Ullet, que és qui em va fer la colonoscòpia, per sort, una mica gràcies al que em va dir ell, em va tranquil·litzar una mica i em va ajudar a encaminar tot aquest procés, no? Em va dir, doncs, finalment hem trobat què és un tumor, i es superarà, i es tractarà, i endavant. Però sí, sí, es va veure claríssim. Sí, sí. I ha estat molt dur el procés, el tractament? Vas haver de tractar-te amb quimioteràpia? Quin va ser el tractament? Sí, va ser operar-lo, i doncs, després va ser mig any de quimioteràpia. El procés habitual... I la vas tolerar bé, la quimioteràpia? Sent una persona jove es tolera millor? No ho sé. La vaig tolerar com vaig poder. Sí que intentava, doncs, era setmana de tractament, setmana de descans. Llavors intentava, doncs, la setmana de descans desconnectar totalment, fer una mica d'activitat física, evidentment, amb moderació, però intentar fer vida normal i no pensar-hi massa. Després, la setmana de tractament, evidentment, doncs, tornes a trobar-t'ho tot de cop i doncs, no... Doctor, és més fàcil de tolerar amb una persona jove per l'energia que tens, per la força, més que no pas amb una persona gran, una certa edat? Possiblement. Possiblement. El fet de que una persona jove està més preparada, en Lluís és una persona físicament forta, segur que ajuda a tolerar més bé el tractament. Però també hi ha, a vegades, característiques que no sabem ben bé que una persona respon bé o respon pitjor o ho tolera més bé o no, i no ho podem predir del tot. També és cert que les quimioteràpies que s'utilitzen avui en dia pel càncer de colon i de recte han millorat molt respecte al de fa anys, i per tant la tolerància també és molt millor que la que podíem tenir fa 25 o 30 anys. Parlem de prevenció. Com hem de prevenir aquest càncer de colon? Hi ha un component genètic? Així, Helena. Això és el que es diu una prova de tracció precoç. Funciona des del 2009 en algunes farmàcies, bueno, les farmàcies que són àrea d'influència de l'Hospital Clínic i de l'Hospital del Mar. Les persones que estan entre 50 i 70 anys reben una carta on se les convida a anar a una farmàcia concreta on els donen aquest kit. I aquest kit consisteix simplement en cas d'agafar una mostra de la teva femta. La portes a una altra farmàcia que no ha de ser on tu has recollit, i al cap d'uns dies reps el resultat. És negatiu, reps una carta. És positiu, et truquen, oi, doctor? I en aquell moment se't convida potser a fer una colonoscòpia per examinar una mica més. Precisament en aquesta casa, perquè és una empresa gran, aquests dies estem fent una campanya d'aquestes. Ens comentava ahir el doctor d'aquí, l'Antoni Nicolau, que unes 500 o 600 persones ja s'hi han presentat, per tant la resposta ha estat molt bona, i que d'aquestes calculen, perquè hi ha molta gent jove, que unes 25 o 30 donaran positiu. Això no vol dir que sigui càncer, sinó que d'aquestes 25 o 30, una o dues calculen que hauran de fer-se segurament una colonoscòpia per examinar una mica més de què es tracta. Exactament, és tal com ho ha explicat. Aquesta és una prova que s'ha de repetir cada 2 anys. Això és molt important. No fent-ho una sola vegada a la vida n'hi ha prou per prevenir el càncer de colon, i el que es recomana és que cada 2 anys es repeteixi. Si surt negatiu, no s'ha de fer res més, esperar a rebre la carta al cap de 2 anys per tornar-hi a participar, i, en canvi, si surt positiva la prova, és quan hem de fer la colonoscòpia. La colonoscòpia que parlàvem abans, que en el cas de Lluís era per símptomes, aquí és per intentar esbrinar quina és la causa d'aquest sagnat que la prova aquesta ha detectat. Evidentment, la probabilitat de que siguem positiva la prova tinguis un càncer de colon és baixa, no més d'un 5%. Però sí que és cert que al voltant d'un 40-45% de la gent que dona positiu pot tenir una lesió que en diguem que és precursora. Un pòlip? Un pòlip, exacte. Aquest és el nom tècnic d'això. És una lesió que apareix a l'interior del colon i que, evidentment, la majoria d'aquests pòlips continuaran com a pòlips tota la vida, encara que no els trobéssim, però un percentatge d'aquests poden evolucionar, progressar, fins que aparegui un càncer. En el cas d'una persona que es fa una colonoscòpia, que ja mentre li fan veuen uns pòlips i ja li treuen aquests pòlips s'entén que s'analitzen. En cas que algun d'aquests pòlips fos dolent, també es fa un tractament com quimioteràpia, o quin tipus de tractament es fa? Sí, la colonoscòpia és una prova que, com vostè deia molt bé, a banda de ser diagnòstica, és terapèutica. És a dir, els pòlips, que acostumen a tenir una mida d'entre 1 i 2 centímetres, es poden treure en el mateix acte. La majoria de tumors que es troben sobre un pòlip, amb aquest tractament n'hi ha prou. Altres vegades el que detecta és un tumor que no es pot treure amb la colonoscòpia, i en aquests casos el tractament que s'ha de fer és la cirurgia, i en alguns casos, tot i que és poc freqüent quan són casos detectats en programes de cribatge, també hi hem d'afegir-hi la quimioteràpia. Tenim una trucada de la Lídia, que ho fa des de Barcelona. Lídia, bon dia, endavant. Hola, bon dia. Digui. Mira, jo li volia preguntar que ara farà 5 anys que em van operar d'un càncer de colon. Sí.
I llavors el problema que tinc és que vaig moltes vegades al lavabo al dia. Va moltes vegades. Ja ho he dit al metge, a l'oncòleg, ja ho dic quan vaig a fer-me les revisions. Però no hi donen importància. Diuen que és d'haver-me tallat un tros d'intestí i jo volia saber pues, l'opinió del doctor. Tindré una opinió més. Molt bé, Lídia, moltíssimes gràcies per la seva trucada. La respon el doctor. Probablement és el que li diu el seu metge, que no s'ha de preocupar. Evidentment, vostè ha de seguir, pel fet d'haver tingut un tumor, unes visites i unes proves de manera periòdica, que probablement ja li fan aquesta colonoscòpia cada 2 o 3 anys, i si s'han anat fent aquestes proves, és molt difícil que aquest símptoma que m'explica d'anar més sovint de ventre pugui ser degut a un altre tumor o un altre pòlip. En qualsevol cas, insisteixo, el que li pot donar més bon consell és el metge que el porta, l'oncòleg que el porta, i sobretot recordar que la gent que ha tingut o bé pòlips o bé càncer, és convenient que vagin fent tot aquest seguiment, aquestes proves que el seu metge li recomani. Per cert, en el teu cas, quins controls es duen a terme a partir d'ara, des de fa ja 3 anys, que són uns quants anys, que et van operar? Anualment hi ha la colonoscòpia, cada 6 mesos un TAC de control, de tors i abdomen, i cada 3 mesos hi ha una analítica i també, bueno, en el meu cas, manteniment del catèter del portacat. Bàsicament és això. El portacat que serviria en cas de que s'hagués de sotmetre a algun altre tipus de teràpia de complementària. Exactament. El portacat és senzillament un accés a la vena, que en lloc d'haver de punxar en els braços, que sempre queda més malmès, és una manera molt còmoda d'administrar la quimioteràpia, i el que es fa, un cop passat els 6 mesos de tractament, que són els habituals, es deixa per si en algun moment torna a fer falta utilitzar-lo. S'ha aconseguit acabar amb l'estigma de la colonoscòpia. És una prova que fa mandra, doctor, i que possiblement per aquesta mandra, per bé que des dels mitjans jo crec que intentem doncs, acostar molt la necessitat de fer aquest tipus de prova en el moment en què hi ha una població de risc, doncs malgrat això, encara la gent reàcia, no? Així és, continua fent mandra. Quan li proposa algú, ja no és tan sols la prova. La prova en si, sinó la prèvia. Exactament, la prova es fa amb sedació, amb anestèsia, la persona no se n'entera absolutament de res, però la preparació, que el que s'ha de fer és netejar el budell, i això vol dir que el dia abans has de prendre un purgant, això és desagradable i és en aquest moment del que es queixa més la gent. D'aquí la necessitat de buscar mètodes més senzills, més còmodes, també més barats, per poder fer el cribatge del càncer de colon, i la prova que ensenyàvem abans és una manera de filtrar aquell grup de gent que s'ha de sotmetre a la colonoscòpia. Si pot sotmetre tothom, encara que no tingui una certa edat, tothom pot anar a la farmàcia a demanar aquest kit? Jo crec que no, jo crec que no. I la idea era, això va començar com un programa pilot per veure si funcionava. La veritat és que és una prova que no és invasiva, no és dolorosa, és bastant econòmica, pel que tinc entès. I la idea era generalitzar-ho a la resta de Barcelona i de Catalunya, però ha quedat encallat aquí, oi, doctor? No. Sí, així és. Si vostè va a la farmàcia, no li donaran la prova aquesta, perquè, com ha dit molt bé al començament, es necessita una carta que enviem nosaltres, perquè el cribatge que fem és el cribatge que en diguem poblacional. És una mesura de salut pública, de fet és el Departament de Salut de la Generalitat qui el posa en marxa, el fem nosaltres, però rebem l'encàrrec del Departament de Salut, i el que pretén és cobrir tota la població en aquesta franja de més risc, aquesta que parlàvem de més de 50 anys. Una persona de menys de 50 anys és molt poc probable que tingui un càncer. En Lluís és una mica una excepció, però realment és poc probable. Per tant, el que es pretén d'aquestes campanyes que siguin campanyes organitzades, dirigides, sobretot per garantir que tothom pugui participar-hi. Lamentablement, com molt bé deia, la idea era que el 2015 tot Catalunya estigués coberta, aquesta franja d'edat que parlàvem dels 50 als 70 anys, i malauradament no ha sigut així, o probablement no serà així, per les dificultats econòmiques que tots ens coneixem bé. Però, Lluís, com dèiem, és l'excepció, però és molt interessant també el seu testimoni avui, perquè molts espectadors que l'han pogut escoltar, possiblement alguns puguin tenir algun d'aquests símptomes que ara ell mateix explicava i se sotmetin a aquesta prova, a la colonoscòpia, que tampoc passa res, com ens explicava el doctor Castells, i és molt necessària de cara a la prevenció del càncer de colon, que és el càncer més freqüent entre homes i dones, quan els sumem al tipus de càncer que contrauen tots plegats. Gràcies a tots dos per haver-nos acompanyat avui als matins a TV3. Nosaltres seguim endavant amb el programa i la setmana que ve, Cristina... No m'ho facis dir, perquè tenim... Encara no, tenim uns quants temes sobre la taula. Molt bé, doncs tindrem oportunitat d'anar-los avançant al decurs de la setmana. Fins la setmana entrant. AXA Salut, l'assegurança que et permet triar i pagar només pel que necessites, ha patrocinat aquest espai.